Hola, bona tarda. Aquesta muntanyeta que veieu aquí davant a primer terme i que segons com podríem confondre amb una de les fesomies de les altres muntanyes que hi ha allà sobre Alinyà, veieu l'alzina de Linyà aquí al mig, és un forat de trumfos. Un forat de trumfos situat a l'indret que se'n diu Colladeta de Voltrera, i en aquestes feixes, en aquests pegats de paret, en aquestes balmetes que veieu aquí baix hi ha la casa de Voltrera, aquí hi ha Montaner, aquí dalt hi hauria la Collada d'Ares, Tossal de l'Àliga, l'alzina de Linyà, com us he dit, i aquí tota la comarcada cap a Jordanera i cap a la dreta veuríem la Roca de la Pena. El forat de trumfos serveix per emmagatzemar la patata de muntanya i és fet amb pedra seca. Veureu les imatges i les explicacions més o menys iguals, amb alguna ampliació, del que vaig aportar al Congrés sobre la pedra seca a les Terres de Lleida, que just ara, el 24 de març, fa 2 anys que vam celebrar a l'Institut d'Estudis Ilerdencs, amb el títol Els forats de trumfos, la pedra seca en l'emmagatzematge de la patata a muntanya. Sortirà publicat ben aviat en un llibre. Els forats de trumfos acostumen a ser força visibles quan són situats en espais que queden tancats, que no queden tancats, que queden molt oberts, i aquest mateix, que és a força alçada entre les Anoves i Cambrils, a Comadeuda, allà a Coll de Famia. Però normalment, i a la imatge de l'esquerra ho veieu, hi veieu un munter amb esbarges, amb alguna gavernera, que això és a Cabó, tirant cap a Senyús, tret de la boca, és a dir, de l'entrada cap al forat, costa a vegades de veure'ls. Evidentment, aquests els veiem de cara, aquests són a dalt a la muntanya de Linyà, a Prat Major, amb tota aquesta gran faixa de pi negre que puja fins dalt a Gespeguera i al Pedró dels Quatre Batlles. Si ens els miréssim de darrere, després en veureu algun, semblarien un munteret, quan són construccions humanes i tenen aquesta finalitat de guardar els trumfos a vora els camps, tots aquests camps ho havien estat on eren conreuats. Les tipologies són bàsiques, és un forat a terra, una estructura de pedra seca interior i una volta, i colgat de terra perquè s'hi englebi l'herba i faci un aïllant. Veieu aquí que segons l'indret és una pedra o altra, sempre és la pedra de les vores, dels indrets on es conreua. Fixeu-vos aquí, ben bé vora del camp, aquí en un indret prova del despoblament i de l'abandó de tantes tasques agrícoles, ramaderes i forestals que el bosc va pujant. Aquestes vistes d'aquí són del Pla de la Llacuna, entre Cambrils, millor dit, entre Llinars i les Anoves. És un pla molt bonic que trobareu anant de Coll de Boix cap al Coll de la Travessa i la Serra de Turp. I veieu alguns dels forats de trumfos que hi ha en aquell pla de tan bon conreuar i tan vistós i bonic. Aquí en veieu el que us deia abans, vistos des de darrere, semblarien uns munterets. Això és a dalt a Marcús, els corrals de Marcús, a dalt també la muntanya de Linyà, amb aquesta clotada. Prat Major queda molt més amunt, amb aquesta clotada d'aquí, de Font Podrida, les Arconelles. Fixeu-vos també 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, els forats de trumfos al costat dels camps. Aquesta és una típica entrada i ens posem a dins. Veieu el que us deia, el sòl natural fins on creu qui el fa que pot baixar. Acostumen a tenir fondàries, és a dir, posat a dins a peu dret, el forat ens quedaria més o menys a l'alçada del cap.
és a dir, entre metro i mig, metro 70, metro 80, i a les vores tot amb pedra seca es fa pujar. Fixeu-vos que ben treballat, s'aprofita, òbviament, si hi ha algun forat o algun relleu que ja fes com una escletxa per fer-hi el forat, que no s'hagi d'excavar tant. I aquí, a l'esquerra, veieu que ja es comença a insinuar la volta. Això és una vista de la volta, des de sota cap amunt, amb telarinyes, i com és ben posada la pedra, aquí mateix es veu perfectament la disposició de la pedra en la volta. Si s'aprofita alguna llosenca més perfecta, aquí veureu que hi ha humitat, però en general no hi ha humitat a dins dels forats de trumfos. La raó per què hi és perquè estan gairebé tots en desús. Gairebé tots, no dic tots, perquè s'ha de valorar molt la feina de la gent que encara fa patata a muntanya. Mireu-vos altres exemples interiors dels forats de trumfos. Aquesta volta és molt bonica i és un dels que, curiosament, té aquí a l'esquerra, veieu la taca blanca, té aquest respirador, que des de fora es veu així. De més de 1.000 que en tinc de fotografiats i vistos, molt pocs tenen respirador, o aquest altre. La banda exterior i per dins. Bé, els forats, òbviament, quan hi ha les patates a dins, després de collir-les, això sempre és a la tardor, la patata del bufet, el trumfo del bufet, parlem d'Alinyà, d'Odèn, de Canalda, de Montant, d'altres indrets, després veureu un mapa, de Taús, de la Serra de Busa, dels Rasos de Peguera. Els trumfos anaven a dins per passar l'hivern. I tapaven, ja veieu, amb branques, amb barrillons perquè no s'hi posi cap bèstia, i sobretot amb lloses. Aquí veieu el procés de tancament d'un forat de trumfos molt bonic que hi ha entre Alinyà i Cambrils. Veieu aquí, amb mates de boix, amb branques de boix ben atapeïdes, vas posant, tot, i queda tancat. Després s'hi posa una llosa i ja queda perfecte. I aquest és un forat de trumfos en actiu que fa un goig quan veus veieu la porta s'endevina, fora aquí, ben tapada. Això és una obaga, això és el terme de Montant, ben tapada perquè el fred no s'hi posi, òbviament, ni les bèsties. Aquí dins hi ha trumfos per passar l'hivern. Amb què ho podem veure, que és un forat de trumfos, la seva estructura? Doncs fem una imatge, la terra sota i el cel, buidem una cavitat que ens quedi lliure, gairebé sempre de planta circular, pel sol fet que no faci racons i a la vegada s'aprofita molt més l'espai, i l'estructura que tindrà ja amb la pedra a les vores i la volta, i l'entrada aquí. Estic que hi pugui passar una persona ajaguda, 40, 50 màxim dalt, òbviament perquè no hi entri el fred. És la funció d'un frigorífic, d'una fresquera, com les que es tenen a casa. Després s'hi posa terra per sobre i l'herba ja anirà fent englavat i constituirà un magatzem natural i perfecte perquè hi passin a l'hivern les patates. Veieu a l'Urgell i Solsonès al sud, aquest rectangle més gran és l'àrea històrica i famosa més productiva de trumfos i de trumfos del bufet, que després en parlarem, que són bàsicament els que es posaven en aquests forats, perquè després ja han vingut altres tipus de magatzematge i s'ha passat a altres varietats. Bàsicament és Alinyà o Cambrils o Odèn, Alinyà, Cambrils, Odèn, i marxaríem també cap a l'altre costat del Cardener i aniríem als Rasos de Peguera. La Vall de la Vansa també, naturalment, òbviament, per proximitat amb Alinyà, i després a la Vall de Cabó i a les alçades de Taús i la Guàrdia d'Ares. Òbviament, marxes cap al Pallars una mica
I les alçades bones, perquè sabeu que les patates els agrada l'alçada, no són conreus de calor. La Vall d'Alinyà, en aquest cas, té tot el grau altitudinal, així com Taús, 1.400-1.600, Alinyà, des dels 700 fins als 1.750, la patata s'hi pot fer molt bé, a part que hi ha molta més extensió i proximitat als mercats per vendre, la Vall de l'Avança i la Vall de Cabó. Des d'aquí, des de l'Alt Urgell i des del Solsonès i tota aquesta banda d'aquí entre Berga i Sant Llorenç, els Rasos de Peguera, el que us deia, les patates anaven cap a la Plana de Vic i cap a Cerdanya. Per què? Perquè els trumfos que es venien d'aquí eren trumfos de llavor, que també es poden menjar, òbviament. Si aneu a Cambrils us en vendran per menjar, però també molts dels que han passat a l'hivern dins del forat serveixen per llavor. D'Alinyà i de Cambrils sortien cap a Cerdanya i cap a la Plana de Vic, que era on es conreuaven i d'allà es venien per al seu consum. Va ser tanta la importància que després després de la industrialització, totes les àrees urbanes van demanar molt aliment. Òbviament va pujar els obrers, la classe obrera, i la patata era un aliment de primera necessitat, diguem-ne, com encara ho és ara, a part de bona i de bon fer, i de gustosa. Aleshores, a les ciutats va ser quan la gran producció de trumfos és la que marca aquest episodi, diguem, de 70 anys ben bons que viu Alinyà, Cambrils, Odèn, i el qual li fa agafar la fama de la patata del bufet. La memòria històrica i la memòria oral, que és la més maca de totes i és la més fidel i la més bonica, i la que hem d'aprendre sempre. L'Artur Blasco va recuperar una d'aquestes cançons allà a tocar a l'Airamunt i diu la Torrades i l'Andreu són de Valldarques. Diu, lo gavatxó de les serres, lo Torrades i l'Andreu anaven carregats de trampes per agafar la guineu. Van parar per anys i llaços costa avall i costa amunt. Sant Corneli, l'eri, aplaneu els d'Airamunt. La Torrada estalallava el Torrades i l'Andreu. Mentre robaven les trumfes del forat de Boixareu. Et van emplenar 2 saques i un morralet cada un. Sant Corneli, l'eri, aplaneu els d'Airamunt. Airamunt o Aramunt és a la punta de la serra que comença aquí a Organyà amb Santa Fe i acaba a baix entre Tremp i la Pobla, allà a l'embassament de Sant Antoni. Curiosament, és com si fos el Montanissell per a l'altre costat. Als peus d'Airamunt hi ha la font de la O i aquí tenim la font Bordonera. Són aquestes casualitats de les serralades calcàries tan ferma, la serra de Sant Joan, la serra de Carreu, i després ja ve Sant Corneli que queda a sobre. És com si diguessin Santa Fe, aplaneu els de Montanissell o aplaneu els del Pujalt. Bé, tornem als forats. Fixeu-vos en aquest forat que té un tros de planxa d'uralita a sobre. Què vol dir això? Que s'ha mirat de que no es fes malbé. Amb això vull dir que els forats hi són, encara que ja el conreu, veieu aquí que no està res llaurat, no hi sigui. I aquests casos de pedaçament són de 20-25 anys, quan encara més o menys la producció, 30 anys, era viva. Òbviament els forats de trumfos tenen una línia i una gràcia tan agradable a la vista, aquí mateix diríeu que són casetes de pessebre, i les mides, no penseu, fan 3, 4, 5 metres màxim de diàmetre, però clar, cadascú se les afeixona també com pot. Aquí amb una portella, planxa a sobre. Sempre que veieu que hi hagi altres materials que no surten al mateix indret, són propers a cases o propers a indrets on hi puguis arribar més o menys bé. I aquest és un forat de trumfos també actiu. Fixeu-vos que ja la tipologia canvia, que vol dir que s'ha abandonat
el forat excavat a terra propi i s'ha fet una altra estructura amb la mateixa funcionalitat i amb la mateixa, diguem-ne, tècnica per evitar el fred, però ja amb unes proporcions molt més grans. Aquests mateixos de Coma a dalt, a Llinars, és a dir, entre Cambrils i les Anoves. Sabeu que hi ha Cambrils i hi ha Llinars, que és el poble que trobem agrupat abans després de Coll de Boix, baixant cap a Cambrils. Veieu, això ja és un gran forat de trumfos, però veieu encara amb la terra posada per sobre i aquí ja llepada per la pluja i pel vent, però perquè faci de fresquera. Mireu quines voltes fetes. O aquests altres que també són en plan industrial, de la gent treballadora i bona de Montant de Tos, que aquest mateix fa 15 metres de llarg. Òbviament està abandonat. Les grans produccions de trumfos fa 20 anys que van passar una altra vida. O aquests, que també són de tipologia més moderna. Fixeu-vos a baix, també planxes, aquests tornen a ser el Pla de la Llacuna. Veieu, 1985, està en ple auge la producció del trumfo. O aquests altres que al costat de l'original, diguem, s'hi fa aquest de l'esquerra, amb obra, en bloc i en porta. O aquest d'aquí baix, al costat de l'original, se'n fa un altre. Aquests són a Llinars. I què passa, pobrets? Que es van aperduant, que van perdent, òbviament, la seva funció, i els tenim a la vista. I a vegades algú, i no pas poc entès en matèria, que confós algun munter del forat de trumfos amb un túmul prehistòric pensant que hi havia algun dolmen. No. A vegades ho pot fer pensar, però no. Veieu aquí, aquests dos de dalt, la terra comença a baixar, les branques els colguen, cauen branques, les boixeres s'hi amunteren. Aquests d'aquí són allà a tocar les pedrisses de Taús, el Prat de Taús, després veureu Taús a l'esquerra, que veieu com ja comencen ja fa dies que tenen el cap escrostonat. O aquí, aquests tornen a ser de la muntanya de Linyà, alguna vegada el que és la llinda de pedra és feta o amb algun reforç al costat de la llinda amb un tronc, en aquest cas de pi negre, que li dona més reforç. I aquest aquí, que ja només queda un lateral, i aquest, que és el mateix, aquí a la dreta, el forat, que és la part, òbviament, més forta quan les pedres són ben posades. O acompanyades amb bancals de pedra seca que cauen les feixes, i aquí veieu el forat, i a l'esquerra tota la gran paret. Semblaria que és una cabana, però és un forat. Aquests d'aquí baix també, veieu? Comencen a caure i acabaran sent un munt, com aquests d'aquí dalt, que ja la nau està desarborada. Aquests tornen a ser Taús, veieu aquí baix? Això diríeu, ospa, un dolmen. Doncs no, és un forat de trumfos. Aquí, que diries un niu de metralladora, no un forat de trumfos, ja pobret, fet molt bé. Aquest a Taús, veieu Taús ahí al fons, i aquest a dalt, a la muntanya de Linyà. I aquí tenim el graell de dalt de la Vall del Mig, de Linyà, que encara el fan servir. Fixeu-vos, òbviament, que si veuen que si d'això no estan res a posar-hi un tendal a sobre perquè la pluja i la humitat no els hi faci mal a dins del forat. Aquesta és una de les fotografies que amb l'Ernest Costa vam posar quan vaig tenir la gran sort i il·lusió de fer aquest llibre, La muntanya de Linyà, la Linyà muntanya viva, que parlem de la muntanya de Linyà. Li vaig demanar a l'Ernest que fes les fotos i ho vam editar amb Caixa Catalunya. I li vam dir muntanya viva no pas pels animals, li vam dir muntanya viva per tota la gent que viuen a la Vall de Linyà, i els van fer sortir tots al llibre fotografiats, alguns dels quals ja alguna desena ja no hi són. I ja que parlem de Linyà, aquí teniu una de les vistes boniques de la Roca de la Pena, a les alçades una mica més amunt de la Font de l'Aiganeix, i tots aquests peus de roques i cap aquí a la dreta veuríeu forats de trumfos com aquests tan bonics. Aquí veieu que hi ha un corral i aquí el munteret tan bonic. Això és un indret molt solitari
i molt silent ni molt agradable a les estades. És un indret d'aquells amorosos que és les Argonelles. O aquí a la Migenca, veieu aquí el forat, veieu aquí l'esquerra. O els que us deia d'abans, del Pla de la Llacuna, aquí, tot aquest repeu d'aquí són forats. N'hi ha de petits, n'hi ha de grans, i després els altres són aquí vora el camí, pim, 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 i tot això, grans extensions de trumfos. Veieu a dalt, Pirineu, Aquí calia darrere, aquí tindríeu Galliner, aquí tindríeu el Tossal de l'Àguila, aquí dalt Roc de la Guàrdia i les Aubagues de Companys, i cap a la banda ja de Casalí, és a dir, aquí darrere la Vall de l'Avança, la Serra de Cadí. I aquí també la vista al Planàs i Llinàs, i veieu Llinàs aquí, Coll de Boix, i més a baix hi hauria Cambrils. I allà ja marxen cap a tota la Vall de l'Inya. Aquí altra cop a dalt a Marcús, mireu, veieu, els forats aquí, són una delícia. Fixeu-vos que aquests llaurats d'aquí haurien estat tot, ara encara s'hi fan patates per una producció molt més limitada. Tossal de Cambrils a darrere és aquí mirant cap al sud. I de les alçades de l'Inyà, que aquí és els corrals de Marcús un altre cop, ens n'anem cap a la Vall de Cabó i veiem, això és Anell, això és el cap de la vall, Anell aquí, i aquí, que també semblaria un munter de pedres, és un forat de trumfos. L'Inyà allà baix, i la patata del bufet, anirem de pressa. Per què se'n diu els trumfos del bufet? El 1856 aquest senyor que ens mira, que era un germà de la Salle, Eugène Canoan, de l'Institut Agrícola de Beauvais, que encara ara és un dels més importants de França, és del nord de París, a l'Alta França, va crear la patata de l'Institut de Beauvais, que se'n deia, i es va perdre d'institut i es va dir la patata de Beauvais o del Beauvais. I el nom, amb l'adaptació al català de la província francesa Beauvais, va quedar bufet. És així. S'inicia la comercialització arreu d'Europa el 1884 i al cap d'uns 20, posem entre 1905 i 1912 arriba a Catalunya. 1912 és quan a Cambrils es comença a produir patata del bufet. Abans era la patata que la patata la feien servir pel bestiar i eren unes patates amargoses que en deien d'orella de gat. Del 1925 al 1970 el conreu i consum es generalitza. Entre 1980 i 1990 la màxima producció, a la qual hi ajuden, la gent tenia més tractors, tenia més camions, etc. Però què va passar? A partir del 2000, reducció de producció del bufet pel Kennebec, primer, i darrerament per la red Pontiac. I actualment queda molt reduïda la seva producció a l'Alt Urgell, Solsonès, Berguedà, Osona i Cerdanya. Molt puntual. Veieu el bufet. Una de les raons per la qual el bufet es va deixar de... Diguem, la gent, més que comprar, la gent diu, no, es va perdre la llaor de Cambrils. Home, no és que es perdés la llaor, perquè els pagesos de dalt de Cambrils i d'Odèn i de l'Inyà en saben prou, i són prou llestos i treballadors i bona gent, però una de les raons curioses que ara si diguéssiu, escolta, tenim patates del bufet, doncs molts restaurants no en volen i molta gent a casa no les vol pel senzill fet que a l'hora de pelar-les fan aquests ulls i costa més de pelar-les. Ja em direu, però clar, són aquells detalls que si no saps, i realment és així, La bufet original és aquesta de baix a la dreta, i aquesta de l'esquerra és la bufet negra que se'n diu, que està molt acantonada cap a la banda d'Orís, cap a la plana de Vic, un dels indrets on es baixava llavor de l'Inyà, i és com una mena de derivació cap a una derivació de la bufet blanc. Allà a Orís, fa 25 anys, aquest octubre passat l'han celebrat, del mercat de la patata del bufet, veieu aquí que boniques, amb el seu bon gust, però també, òbviament, a Solsona es van despertar i fa la Fira del Trumfo i la Tofa, que aquest any l'han fet
els pèls, el 7 i 8 de març, i també, no cal dir-ho, a Cambrils van celebrar el novembre de l'any passat el quart mercat del trumfo i la sal. Aquí hi ha una imatge de la fira del mercat de dalt de Cambrils, allà al Salí. Aquí aprofito per recordar l'amic Francesc Roca, que va fer va fer la donació del Salí al municipi, i gràcies a ell podem gaudir d'aquelles instal·lacions de producció de sal i de tot aquest espai que ara s'ha donat a Cambrils de valoració tant de la font salada com de la sal, com de les coses que van lligades, les patates, els trumfos, la mel, etc. I aquí, per exemple, és el de la Fira de Solsona, que veieu, de cal l'Àngel de Cambrils, aquí venen patates, i aquí surt, sembla el Joan Gorrera, però és l'Andreu Alet, que va ser des de l'any 1995, ha estat 35 anys alcalde de Cambrils, alcalde del municipi d'Odèn, Cambrils, Odèn i Canalda, i va fer molt perquè el seu municipi tingués, valorés els seus productes i fes coses. I això és a Solsona, un concurs de triar trumfos, de pelar trumfos, perdó, aquí en Pallaresos, veieu aquí en Pallarès, no s'ha de fer mai en pelador, perquè si ho feu en pelador, si és bufet, que és la més bona per mi de les patates, pel gust, per la textura, pel color, tant fet amb truita com rostits, com el caliu, per mi són les més bones. Veieu aquesta xerota, aquesta nena com espia. I bon profit. Com que és l'hora de berenar, un tast. Moltes gràcies i records a tota la tropa de l'Institut d'Estudis de l'Alt Urgell. Quan passi la tronada i tornem a respirar tranquils, hem de fer voltes i revoltes i destapar-nos, ja que ara estem confitats, com si fóssim a dins d'un tupí, per aquesta nostra terra que tant ens estimem i que tant suposa que ens estima a la seva manera. Moltes gràcies i bona tarda.